Vinga, nois. Som un equip i no hem de patir per res. Hem vingut aquí a fer mal i pelar-ne uns quants. Entesos? Molt bé! Doncs a fer mal, nois. Això mateix. Sí! Anem allí a pelar-ne uns quants. Ja et sentim, tio. Vinga, nanos, a formació. Vinga. Sou unes bèsties? Sou dolents? Sí! Què sou, Marina! Què hi sou? Marina! Hudson! Sí, senyor. En formació, Marina! Sí, senyor. Pelar-ne uns quants. Va, som-hi. Formació! Vinga, nanos, que és un tena? Foteu-li! 1, 2, 3, vinga, fora, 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 endavant! Endavant, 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 endavant! 1, 2, 3, 4, 5, vinga, vinga! Sou uns malparits, som a punt. Cap a dins! Vinga, endavant! Vinga, nanos, som-hi, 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 som-hi. Vinga! Vinga, amunt. Va, som-hi. Nanos, som-hi. Vinga, Passeu les armes, nanos. som-hi! Vinga al lloc, nanos! Assegura'ls, Hudson. Estem a punt de matar? Vinga, nanos. Vinga, Bishop, endavant. D'acord. Ja estem a punt. A punt per matar-los a tots. Sí, germà. Ei! Preparats. Fixació del vehicle. Comença la maniobra de llançament. Desconnexió del sistema general. Sistemes interns. Confirmeu el pas al compartiment de sortida i assegureu els llocs de llançament. Afirmatiu. Tots els llocs de llançament assegurats. Falten 10 segons. Preparats pel compte enrere de sortida. Quan digui ara. Sou Sí. a l'ascensor directe a Quatre. l'infern. Cap Tres. avall! 2, 1. Ara. Engegueu el sistema de dades. 240, trajecte positiu. Estem encaminats. Tot correcte fins ara. Detecto una mica d'ionització del buc. Entesos. Turbulències. Ens sacsejaran una mica. Quants llançaments ha fet, tinent? 38. Simulats. I quants llançaments de combat? 2. Comptant-hi aquest. Merda. Vaja, tio. Distància 014. Ens acostem al final. Tio, no té bona pinta aquest llançament. Sempre dius el mateix. Sempre dius, tio, no té bona pinta aquest llançament. Molt bé, molt bé. Quan torni sense tu, trucaré als teus pares. Vinga. Vejam què veiem aquí. Totes les càmeres connectades i bona imatge. Drake, comprova la teva càmera. No es veu bé. Ara va millor. Mou-la una mica. Ei, tios! Mireu això. Sóc el més malparit de tots. Sí, senyor. L'escamot dels malparits. No em toqueu els collons. Mireu, tios. Ei, Ripley, no t'hi amoïnis. Jo i el meu escamot de malparits totals et protegirem. Sí! Mireu. Llançadors de partícules amb objectius independents. Pua! Sí! Compte amb aquest malparit?
Tenim míssils tàctics intel·ligents, rifles de pulsació plasmàtica, RPGs, rebentacollons electrònics i sònics, armes atòmiques, ganivets, Ara, punxons... Hudson. Vinga. Equip de combat. 2 minuts, nanos. Espavileu-vos. Que algú desperti en Higgs.